Si bé en tots els mitjans de comunicació és notícia des de fa temps l'estat del Pantà de Sau, per la seva proximitat a Barcelona, es parla molt menys d'un que ens afecta molt més als que vivim a l'Empordà, el de Darnius Boadella. I per això, vàrem decidir documentar el seu estat i evolució mitjançant quatre viatges al llarg de 8 mesos. L'embassament es proveeix dels rius Muga, principalment, i de l'Arnera. La seva construcció va finalitzar el 1969 i va afectar positivament el medi rural on es va situar, que estava en recessió en aquella època. El nom oficial era Pantà de Boadella, fins que la Generalitat de Catalunya ho va canviar l'any 2014 pel seu nom actual. En la nostra primera visita, el volum d'aigua de l'embassament equivalia a menys d'un terç de la seva capacitat total, una xifra notablement inferior a la mitjana històrica del lloc. Només calia sobrevolar la zona per adonar-se que s'acostaven mals temps si les pluges no queien amb força en l'últim semestre del 2023, com així ha passat. El pantà es va crear principalment per a proveir d'aigua a les zones de Figueres i nord de la Costa Brava i també per a produir energia hidroelèctrica. L'Agència Catalana de l'Aigua estudia la viabilitat d'ampliar l'embassament per si es pogués aprofitar l'aigua que deixen els temporals característics d'aquesta zona, que són curts però molt intensos, per intentar pal·liar els efectes de la sequera. Encara que en els últims anys aquestes tamborinades s'han prodigat molt poc. La sequera ha deixat pràcticament al descobert un conjunt d'edificis antigament emblemàtics que conformaven la Reial Foneria de Sant Sebastià de la Muga. En la nostra primera visita, els edificis principals de la foneria estaven pràcticament submergits, dormint una letargia teòricament eterna. Però l'absència de precipitacions, que afecta especialment en els últims anys al nord-est de Catalunya, ha fet que els fantasmes del passat emergeixin d'entre les verdes aigües que els van sepultar ja fa més de 10 lustres. La seva construcció, durant el regnat de Carles III, es va realitzar en 3 anys i va agafar el nom d'una ermita pròxima preexistent, de macabra història, com després veurem. Se'l considera el primer alt forn de Catalunya. Entre els anys 1773 i 1794, va estar operatiu fent servir carbó vegetal com a combustible per a produir ferro colat utilitzat en la fabricació de munició d'artilleria per l'exèrcit. Des d'allí, era transportada fins al port de Roses per a ser embarcada. Realment, la foneria era una colònia industrial amb el forn com a centre vital envoltat de tallers, habitatges dels oficials i obrers, estables i l'ermita de Sant Sebastià en la part més alta, protegint la colònia de qualsevol infortuni. La necessitat de mà d'obra especialitzada va propiciar l'arribada d'immigrants francesos, especialment del Perigord, que es van establir a la zona. La instal·lació va ser atacada i conquistada durant la Guerra dels Pirineus o Guerra Gran, un conflicte entre Espanya i França que va durar 2 anys, perquè se la considerava un objectiu militar de primer ordre.
La seva situació geogràfica molt pròxima a la frontera resultava un objectiu irresistible per l'exèrcit francès. Posteriorment, les tropes espanyoles van fer dos intents de recuperar la foneria en les anomenades Batalles de Sant Llorenç de la Muga. Davant el perill que l'exèrcit espanyol tornés a controlar la zona, es va ordenar des de París el desmantellament de les instal·lacions l'any 1794. La destrucció no va ser conseqüència directa d'un combat, sinó premeditada. Per aconseguir el seu objectiu, els francesos van enderrocar les parts principals del forn i dels mecanismes hidràulics, mentre que els edificis es van mantenir dempeus en no tenir interès tàctic. El més sorprenent de la decisió enemiga és que a la fi del segle XVIII els calibres de l'artilleria espanyola eren els mateixos que els de la francesa i, per tant, no sols tota la munició emmagatzemada els era d'utilitat, sinó que podrien haver continuat la producció sense necessitat d'introduir cap canvi tècnic. Malgrat això, van decidir no córrer riscos. Un cop inutilitzada la foneria pels francesos, ja mai va recuperar la seva activitat. El 1835, els terrenys que ocupava es van vendre en subhasta pública i el 1969 les restes van ser cobertes per les aigües de l'embassament d'Arnius-Boadella, fins que va arribar la maleïda i persistent sequera. Consultant estadístiques, si fem una mitjana dels percentatges de l'aigua de l'embassament dels 10 últims anys, exactament durant la mateixa setmana en què la Generalitat ha decretat l'alarma per sequera, la xifra és devastadora. Era d'un 63%, és a dir, gairebé 6 vegades més que el seu estat actual. Curiosament, hi ha molt poca informació sobre l'ermita de Sant Sebastià. No hem aconseguit esbrinar en quina època es va edificar. El santuari, lògicament, es va convertir en la capella de la colònia per la seva proximitat. Però la seva història guarda un tràgic passat. En un document custodiat a l'Arxiu Diocesà de Girona hi figura un breu passatge en llatí on es narra que a l'ermita s'hi va trobar el cos sense vida de l'ermità Pedro, decapitat. No sabem per qui ni per què, però va ser a principis del segle XVII, abans que es construís la foneria. Arran d'aquest precedent, la capella va ser reconciliada. És a dir, es va haver de realitzar un ofici sacramental perquè tornés a recuperar el seu caràcter sacre i així purificar el crim de sang. Als voltants de la foneria podien observar-se curiosos arabescs de colors vermellosos o irisats, segurament producte de les restes d'òxid i mineral de ferro que es van filtrar fa segles entre els murs o els soterranis dels edificis. O potser, fruit de la contaminació. Qui sap?
cal no oblidar que l'estació meteorològica del Pantà de Darnius va tenir el passat 18 de juliol, curiosa data per les seves connotacions, el desgraciat honor d'aconseguir la temperatura més alta mai registrada oficialment a Catalunya. 45,1 graus centígrads. No miris cap avall. Així no veuràs els peixos agonitzant en un toll d'aigua anòxica. No miris cap avall. Així no comprovaràs com el fons dels nostres rius és només un fangar encrostonat. No miris cap avall. És la millor manera de no veure que les plantes es marceixen i canvien el color de les seves verdes fulles per un marró brutenc. No miris cap avall. I així no et toparàs amb els esquelets d'aquells animals que van baixar al riu a veure i només van trobar fang tòxic. No miris cap avall. D'aquesta manera evitaràs veure com emergeixen del fons dels embassaments els campanars que antigament tocaven a morts i avui ho fan a la mort. No miris cap avall.